Gràcies, Xavi, agafa força perquè seràs el president de la Generalitat. Deixeu-me començar amb un agraïment, ho hem anat fent tots, però així us anem esmentant a tots plegats. No només els candidats i candidates que hem estat fent molta campanya, sinó sobretot aquells candidats i candidates territorials que s'han patejat pobles i ciutats, centenars d'actes, a tota aquella gent que ha muntat aquests actes, a la gent que ha fet matrades, ha penjat cartells, als que ens munten aquests escenaris, a tanta gent que ha estat corrent perquè aquesta campanya ja ha estat fantàstica. Hem fet molt bona campanya. I se'ns ha quedat curta. Se'ns ha quedat curta, a altres se'ls ha fet molt llarga, perquè ja fa temps que no saben què dir. No tenen projecte a explicar, no tenen proposta a explicar i se'ls està fent molt llarga. Però a nosaltres se'ns ha fet curta perquè, tot i que hem aconseguit instal·lar l'agenda social en la campanya, fer que es parli de l'agenda social en aquesta campanya, fer que s'instal·li també, quedi clar que nosaltres serem decisives i decisius, ens han quedat encara moltes agendes perdudes d'aquests darrers anys que no hem pogut acabar d'explicar en aquesta campanya. En més dies d'aquesta campanya, nosaltres també hauríem estat, no només parlant de nosaltres, sinó estic segura forçant a que els altres s'haguessin de pronunciar, sobre la necessitat, per exemple, de parlar de cultura. La cultura actualment a Catalunya està en els moments menys finançada amb diners públics des de la Generalitat de tota la història. Un país es defineix també per com tracta la cultura, per com entén o no la cultura com un dret de ciutadania, per si s'entén o no com un país de creadors o com un país de còpia d'altres. Hauríem segur fet parlar als altres també d'agenda verda, d'energies renovables, de les nostres propostes sobre residu zero o sobre com lluitar contra el canvi climàtic, contra la contaminació, contra els seus efectes en el nostre territori, en la nostra salut, en la nostra gent, en l'economia. Hauríem segur també fet parlar a la gent sobre com no estem complint amb la coeducació en el món educatiu, com ens falta d'aprofundir en la laïcitat en l'educació, com ens falta de parlar d'aquests elements que realment són també problemes i valors a portar i a enfortir en el nostre sistema educatiu. I hauríem estat parlant segur de tota aquella gent que són ciutadanes i ciutadans de Catalunya i no tenen dret a vot. I nosaltres reclamem que puguin votar i ho portem al nostre programa i serà sempre, sempre un compromís de la gent d'aquest espai polític. Però suposo que ja sabeu què ens haurien dit els altres si haguéssim estat parlant d'aquestes coses també en la campanya. Pantans. Pantans. I és que vau veure ahir el debat, no? Abans ho explicava el Xavi, quan nosaltres parlem de desigualtat creixent, d'un 30% de pobresa infantil, ells senten pantans. Nosaltres parlem d'altes taxes universitàries injustes que han deixat fora 50.000 universitaris i universitàries i ells senten pantans. Nosaltres parlem d'escola bressol pública, de 0 euros per part de la Generalitat en aquesta escola bressol pública, de com afecta això després a la capacitat d'equitat de la infància en el seu futur, i ells senten pantans. Fem-los fora, si us plau. Fem-los fora. Fem-los fora, aquesta dreta sorda, classista del senyor Turull, que sent pantans. Fem-los fora, que s'apropien constantment del nostre país, de la paraula Catalunya, del concepte Catalunya, i que no han tingut cap escrúpol en utilitzar la legítima voluntat d'independència d'una bona part del poble de Catalunya per simplement trobar vies per perpetuar-se en el poder. Això és el que ha estat fent aquesta gent del 3%. Fem-los fora. Però fem-los fora no per canviar-los per la dreta taronja, per la dreta de l'IBEX 35, per aquells que són els preferits de la COE o de José María Aznar, com ha estat explicant el Xavi. Necessitem solucions als problemes de la vida de la gent, necessitem recuperar totes aquestes agendes oblidades, les que hem estat posant en la campanya i les que no hem tingut temps, però nosaltres portem al nostre programa. I no vindran de la mà aquestes solucions de cap president o presidenta de dretes. Però sí, és possible posar solucions a totes aquestes agendes oblidades aquests darrers anys, sempre i quan sumem majories de progrés.
Cal iniciar un nou moment de país, un moment de canvi, de transformació que ens permeti capgirar aquestes prioritats i alhora fer-ho sortint d'aquest atzucac al qual ens han portat en el tema nacional. I deixeu-me fer una crida molt concreta. A tot aquell votant socialista que pot tenir la sensació d'haver-se quedat orfe electoralment. Vam començar al principi de la campanya en un acte a Terrassa, recordava que l'alcalde d'aquella ciutat, Terrassa, alcalde socialista, en Jordi Ballart, que feia un mes i poc que havia plegat d'alcalde i havia trencat el carnet dels socialistes, al plegar va dir: el PSC ha anat perdent la S de socialista i la C de Catalunya. Ha fet un gir a la dreta i ha renunciat a representar la pluralitat del país, pendents només de resultats electorals, d'enquestes i de conservar petites parcel·les de poder. Jo estic segura que això no només ho diu el Jordi Ballart, que això ho comparteixen molts socialistes a Catalunya. Com també segurament molts socialistes d'aquesta ciutat i molts votants socialistes d'aquesta ciutat coincideixen amb el que diu la seva alcaldessa, Núria Parlon, en un manifest que va signar també amb en Jordi Ballart o amb altres alcaldes socialistes, com en Josep Mayoral o com l'Ignasi Jiménez, per posar-ne uns quants, i on deien: el projecte dels socialistes catalans es fonamenta en l'exercici constant d'enfortir l'autogovern de Catalunya. Per tant, el PSC no ha de fer suport al 155, perquè l'aplicació del 155 suposa la suspensió de l'autonomia de la Generalitat i del Parlament de Catalunya i les seves conseqüències seran irreparables. Jo, a tota aquesta gent d'esquerres, que vol desbloquejar la situació a Catalunya, però que no vol trair els seus principis, que no vol deixar de ser d'esquerres, no vol deixar de ser feminista, no vol deixar de ser catalanista i que no vol votar amb el dubte de si el seu partit farà suport a la candidata del senyor Aznar, els diem que no estan orfes. Votants de la Parlon, votants del Jiménez, del Mayoral, del Ballart, votants socialistes, no abandoneu els vostres principis, només cal que canvieu de vot. Voteu el Xavi Domènech, voteu a Catalunya en Comú Podem. Dijous no cal que ningú vagi a votar tapant-se el nas. Dijous no cal que ningú vagi a votar contra ningú. No aneu a votar amb ràbia, podeu votar amb esperança. Ahir en un acte a Montmeló, hi va haver un moment poètic, com fem aquestes coses de música, poesia en els nostres actes. En Joan Camps, un poeta molt jove, en un vers seu ens deia: convertirem la ràbia en somnis i el gris dels carrers en colors. Doncs dijous podem començar un camí de reconstrucció del nostre país, recosir-nos, cuidar-nos, iniciar un futur de justícia, de dignitat i convertir la ràbia en somnis i el gris dels pantans, en roig, verd, violeta, l'arc-iris sencer, votant pel Xavier Domènech per fer-lo president. I si algú ens il·lustra sempre amb aquesta necessitat de no perdre la prioritat de les polítiques socials, la prioritat de la gent, de l'agenda social i de les agendes perdudes, és el professor Vicenç Navarro.